Des de la Diputació de Castelló hem ampliat, hem renovat la pàgina web castellorutadesabor.es per poder aproximar a la gent, al consumidor final, els productes de la nostra província i donar a conèixer la riquesa gastronòmica que tenim a la província de Castelló. Ara estem en unes fetges nadalenques, unes fetges de reunions entre amics, familiars, al voltant de la taula, i és important tindre damunt la taula els productes de més qualitat. I els productes de millor qualitat són els productes que tenim a la nostra província. Per tant, jo animo a tota la gent a que entri a la pàgina web Castelló Ruta de Sabor a conèixer la gastronomia de la província de Castelló, però també per a aquells productors o aquells comerços que vulguin vendre el seu producte, ahir tenen la instància en la qual, a través de la qual podran sol·licitar a la Diputació de Castelló formar part de Castelló Ruta de Sabor. Un projecte que té com a objectiu el posar en valor els productes de qualitat de la nostra província, que són bons i que puguin arribar al consumidor final perquè puguin disfrutar d'ells.